I el món de l'esport també s'ha volgut sumar als actes de la Diada. Sergi, bona tarda. Bona tarda, Ruth. El Barça ja ha estat present a l'ofrena floral. El Barça ha estat present a l'ofrena floral sense el seu president, que ja va advertir fa uns dies que estaria a Ginebra en una reunió amb l'Associació de Clubs Europeus. El Barça, però, no ha faltat a la tradicional ofrena i ha anat amb 2 vicepresidents i diversos directius al capdavant. També hi ha assistit Gerard Piqué en representació del primer equip i joves de les categories inferiors del club, vestits amb la samarreta blaugrana i la de la senyera. Aquí tot això li ve de nou és el Tata Martino, que juntament amb altres entrenadors de les seccions del club ha participat per primer cop en els actes de la Diada. Recordem que una part de la via catalana passarà pel Camp Nou aquesta tarda, un fet que el club veu normal. El Camp Nou está abierto siempre a toda la gente como cada día, a toda la gente de Cataluña que quiere expresar lo que quiere expresar durante los partidos y durante toda la época de la historia del Barça. Por tanto, hoy no hemos hecho nada extraordinario, sencillamente el Camp Nou está abierto como cada día para que los barcelonistas y catalanes expresen lo que quieran expresar. A més del Barça, molts altres clubs esportius de Catalunya han volgut passar pel monument de Rafael Casanova. El Joventut de Badalona, l'UFEC o l'Espanyol han estat algunes de les altres institucions que han participat en l'ofrena. Precisament, el president del club blanquiblau ha parlat del fet que la via catalana passi pel Camp Nou. Nosaltres en cap moment ens han demanat res de l'estadi i ni tan sols la cadena passa per allà, vull dir que tampoc esperaven que ens demanessin res. Creo que podía haber sido igual por un sitio más neutral como podía ser el estadio de Montjuïc, pero bueno, si lo han creído así oportuno, pues hay que respetarlo. Més enllà dels actes de la Diada, el futbol segueix i avui el Barça ja entrenarà amb tots els efectius després que vagin tornant els jugadors que han tingut partits de seleccions, com l'Espanyola, que ahir va empatar 2 contra Xile en un amistós disputat a Ginebra. Els blaugrana tenen partit dissabte al Camp Nou contra el Sevilla i el Tata tindrà pocs dies per preparar-lo amb tots els jugadors. I a més de la selecció espanyola, es van jugar molts altres partits de seleccions, com el de la selecció francesa, que es va imposar per 2-4 a Bielorússia amb 2 gols de Ribéry i s'assegura la repesca. Els francesos empaten a punts amb la selecció espanyola al capdavant del grup I, tot i que els espanyols tenen un partit menys. Només l'equip que quedi primer es classificarà directament pel Mundial del Brasil 2014 i el segon jugarà la repesca. Qui ja s'ha classificat matemàticament per al Mundial del Brasil és l'Argentina, que ha derrotat aquesta matinada el Paraguai per 2-5. I ho ha fet gràcies a 2 gols de Messi, que continua en ratxa amb la seva selecció. Tots 2 gols van ser de penal, però l'argentí va ser un dels jugadors més desequilibrants de l'albiceleste. Un cop classificats, queda per veure si el Barça podrà negociar amb els argentins alliberin Messi per als propers partits de la selecció argentina. I una altra blaugrana que també va marcar va ser Neymar. El brasiler va fer un autèntic golaç, escapant-se de fins a 6 jugadors portuguesos. El Brasil ha guanyat 3-1 a la selecció de Portugal, que ha notat en excés la baixa de Cristiano Ronaldo. Els brasilers només juguen partits amistosos, ja que com a anfitrions del Mundial... I si al Maresme s'espera una afluència baixa, a la resta de Catalunya les expectatives són diverses, segons si es tracta de mar o de muntanya. Sergi, bon dia. Bon dia, Ruth. Com estàs? Les nevades d'aquest final d'hivern i el bon temps ens prometen per les estacions d'esquí. Prometen bones coses, sí. Sembla que el Pirineu de Lleida, tant com el de Lleida com el de Girona, ha nevat molt aquest hivern. El de Girona ho trobaven a faltar perquè la temporada passada va ser bastant dolenta, però aquest any ja acumulen gruixos de 2 metres de neu. Per exemple, el Pirineu de Lleida també a la Vall d'Aran acumulen gruixos de fins a 4 metres. Per tant, les estacions d'esquí estan molt contentes perquè d'aquesta manera poden salvar o almenys intentar compensar una mica la temporada passada que va ser força dolenta. De moment, la qualitat de la neu és molt bona i el fet que caigui la Setmana Santa tant d'hora, el mes de març en lloc del mes d'abril, els agrada molt als esquiadors. Les perspectives d'aquesta Setmana Santa a totes les estacions catalanes és que, a part de que totes tenim força neu... M'espera el Sergi a la redacció perquè el Barça, ho hem parlat en començar, queden 3 minuts i vull abordar aquest tema. Polèmica, enèsima polèmica que ha d'afrontar la directiva. Avui des de l'Argentina, Leo Messi ha criticat durament el vicepresident econòmic del Barça, Javier Faus. Sergi, bon dia. Bon dia, Ruth. Doncs sí, més problemes per a la Junta que ara no rep una clatellada d'un jutge o d'un diari, sinó d'un jugador seu, i no de qualsevol, sinó del millor del món. Leo Messi, que continua recuperant-se de la seva lesió a l'Argentina, ha parlat a RAC1 sobre la polèmica que envolta la seva renovació. Fa una setmana, Javier Faus, vicepresident econòmic, va dir que no veia cap raó per haver de renovar l'argentí si ho acabaven de fer l'any passat. Aquestes paraules no van caure gaire bé a l'entorn de Messi i el jugador s'ha encarregat avui de deixar-ho ben clar. El señor Fau es una persona que no sabe nada de fútbol y quiere manejar el Barcelona como si fuera una empresa. Y no lo es. El Barcelona es uno de los equipos más grandes del mundo y merece ser representado por los mejores dirigentes también. Y aparte le recuerdo que yo ni nadie de mi entorno pedimos nunca ningún aumento ni renovación. Y él eso lo sabe muy bien.
Dures paraules de Messi, que acusa un dels vicepresidents de no estar a l'altura del Barça. Nosaltres hem parlat amb el club i ens asseguren que el tema de la renovació de Messi la porta personalment el president Sandro Rossell i de pas així eviten que Faus hagi de negociar amb el seu pare i representant. La primera reacció des de dins del club ha arribat per part d'un dels capitans, Víctor Valdés, que no ha volgut fer més sang. Remamos en la misma dirección, directivos, jugadores, afición, espero que prensa también, y así lo pienso. Por tanto, los diálogos que se produzcan entre dos personas, no soy quien yo para entrar a valorar si es verdad o no. Veurem com acaba tot plegat, però que el millor jugador del món i del Barça critiqui obertament un vicepresident d'aquesta manera no és un bon símptoma pel club, Ruth. Efectivament, Sergi, moltíssimes gràcies per aquesta informació.